Al principi del segle XIX, el 1802, el Tractat d'Amiens estableix la pau a Europa i Menorca retorna a la sobirania espanyola. La construcció naval havia jugat un paper molt important en el desenvolupament del port de Maó. El decret pel qual es prohibia la importació de cereals va provocar una crisi sense precedents en el sector naval. Aquesta crisi de construcció naval, la superpoblació del camp menorquí i la fam provocà la gran emigració massiva a Algèria a partir de 1830. Després de 1850, la situació canvia gràcies a la industrialització, amb sectors com els del calçat, els teixits, l'alimentació o les bosses de plata. Mentrestant, el camp es continua explotant segons la manera tradicional, amb poques transformacions. La progressiva industrialització va propiciar grups socials nous, com l'aparició de treballadors industrials o la burgesia, que era un sector amb un notable interès en la cultura i la ciència.